cadenes. En tot cas, amb el fred que comença a fer, que comença a intensificar-se, la neu es tornarà gel i és molt perillós circular-hi. De fet, ja fa moltes hores que bona part del Camp de Tarragona, a partir, com dèiem, dels 400 metres, està nevant. Nevant amb força. Aquí a Prades, per exemple, a 1.000 metres d'alçada, ja gairebé s'ha acumulat a la plaça Major uns 20 centímetres de neu. Però això també ha passat a molts altres punts. També aquí s'ha suspès el transport escolar i fa un moment, per exemple, estaven fent pregons al mateix Ajuntament de Prades dient que demà els alumnes que estudien a Cornudella, a uns 15 quilòmetres d'aquí, doncs no hi hauria transport escolar. A Prades ha nevat i ha nevat amb força, però evidentment no només al Baix Camp, ha nevat durant tot el dia d'avui. Fa només 2 hores continuava nevant als pobles de les muntanyes de Prades. A l'interior i en els punts muntanyosos del Camp de Tarragona s'han acumulat entre 5 i 10 centímetres de neu. El poble de Mont-ral, a l'Alt Camp, no ha parat de nevar durant tot el dia i en aquests moments s'acumulen uns gruixos de fins a 15 centímetres. A més, per accedir al poble cal obligatòriament utilitzar les cadenes. Els que no les portaven al cotxe han hagut d'anar amb molt de compte per circular per la carretera que connecta amb Alcover. Alguns fins i tot han hagut d'abandonar el cotxe a mig camí. Aquesta nit, quan s'hem llevat, ja estava tot blanquet. Llavors ja s'hi ha posat més fort, cap allà a les 10 del matí, bastant a pujar la màquina. Ha tret la neu, però al cap d'un moment s'ha tornat a quedar tot blanc. Com ja és habitual, Prades és on els gruixos han estat més importants, fins a 20 centímetres de neu que han estat avui la joguina preferida dels més petits. Aquí demà els alumnes de secundària es quedaran sense classe. A la resta de la comarca, del Baix Camp i a la Conca de Barberà, dependrà de com evolucioni la situació aquesta nit. Demà, però, s'espera que aquestes imatges emblanquinades comencin a fondre's. Sandra Takagi, TV3, Mont-ral. I en algunes zones de l'Alt Penedès també hem vist avui com nevava, ara bé, no ho ha fet amb la intensitat del